Un moment fora, no, perquè no se sent l'Espartac. Del Toll, una preciositat i una cova única al món. Això és almenys el que m'ha explicat la Marta, que és la directora del Parc Prehistòric. Què tal, Marta? Bon dia, Espartac. Benvinguda. Gràcies per venir a casa nostra. De fet, és casa teva. Sí, realment hi passem moltes hores, sí. Et sents com a habitant d'aquesta cova? Quasi. Potser no tant com els prehistòrics, sí, però quasi sí. Les hores hi són. Marta, he dit moltes vegades, ho he dit al començament del programa, que és una cova única al món. Això m'ho has dit tu, ho hem de defensar. És una cova única al món, això Per què? segur. Mira, primer, perquè a les coves cada una és única i irrepetible. I com no hi ha dues persones iguals, tampoc hi ha dues coves igual. Cadascú té el seu naixement, la seva formació i la seva evolució. Però, a més, tenim que aquesta cova, a nivell geològic, és únic perquè estàs a dins d'un gran fòssil. És un fòssil de corall enorme, que veurem quan anem caminant per dins la cova, sembla que anem a dins d'un cervell, però no és un cervell, és el fòssil de corall. La sensació que tindrem a partir d'ara és que som dins d'un cervell. Exacte, però no és un cervell, és un fòssil de corall de fa 38 milions d'anys. Perquè et facis una idea... Espera, 38 milions d'anys. 38 milions d'anys, sí. Què passava en aquell moment? Fa 38 milions d'anys el món era al revés a Catalunya. Els Pirineus no existien i els antics Pirineus són el que actualment són les Illes Balears. Des de les Illes Balears naixien uns rius que ens venien cap aquí, passaven per Barcelona, passaven pel Vallès, i just on som ara era la línia de costa i deixaven els grans deltes, que segur que els coneixeu, que són Sant Llorenç la Mola i Montserrat. I a la zona on no hi havia els deltes es formava aquesta gran barrera de corall molt semblant a el que seria Austràlia actualment. Diguem que si d'aquí 40 milions d'anys encara ets per aquí i te'n vas de viatge a Austràlia, doncs veuràs això. Exactament això. Quan parlaves de cervell, és per fixar-nos en aquestes parets, en aquestes arrugues? Sí, és totes aquestes formes que fan ondulades, és perquè, totes aquestes formes ondulades, és perquè els coralls, que tenen un esquelet de calcita, nosaltres tenim de fosfat, el fosfat es desfà, però els coralls el tenen de calç, de roca, de calcària. Llavors, aquest esquelet, quan es moren, es queda acumulat i un altre corall neix a sobre. Llavors, quan aquest es mor, es queda acumulat i un altre neix a sobre. I per això ens va fent totes aquestes formes arrodonides que ens mostren les diferents etapes de creixement d'aquest gran fòssil que hi ha al corall. Que no només és corall, vull dir que enmig també hi podem trobar eriçons, peixos, si han arribat, navalles, bivalves, etc. Més o menys, són uns 200 metres d'aquí on hem començat fins a la sortida. Exacte. Hem començat al revés aquesta visita perquè aquest espai em sembla preciós. Però clar, la cova és molt més llarga. Sí. 2 quilòmetres? Exactament. Coneguts. Està per conèixer tot encara, És que hi ha moltes coses encara per conèixer. Pensa que nosaltres estem fent el mateix que van fer els que la van descobrir, des de dins fins a fora. La part que farem nosaltres són 200 metres visitables, però per munt encara ens queda 1 quilòmetre i des d'on som ara cap avall ens queden uns 700 metres més. Per tant, ja esteu treballant. Estem treballant, sí, estem intentant descobrir més cova. Aquí, fa tants milers d'anys, aquí no hi vivien. En aquesta zona no. En aquesta zona no. Això serà més al principi, més a prop de l'exterior per protegir-se, però no tant, no calia. Això funcionava més com a cementiri, aquesta part que som ara? Aquesta part la fem servir de cementiri, i de fet ho entendrem molt bé, perquè sobretot hi enterraven nens. Estem parlant de nosaltres, d'Homo sapiens sapiens, no de nosaltres, nosaltres estem vivitos. Exacte, i colgando. Exacte, estem parlant d'Homo sapiens sapiens, o sigui, els nostres avantpassats com nosaltres, que ja eren pagesos, 8.500 anys, vivien a l'entrada, i llavors, perquè a l'entrada tens llum natural, pots fer foc i no t'asfíxies, i aquesta part que estem fent nosaltres hi enterraven els seus morts. Ho feien servir de cementiri. A més, té un sentit perquè els nens és la cosa que més t'estimes, per tant la vols enterrar a prop de casa teva. Això també és molt habitual a l'edat mitja i a l'edat moderna, que els nens se'ls enterrava, si no estaven batejats, a sota les cuines de les cases, perquè els tenies a prop. Si estaven batejats ja podien anar al cementiri, però si no, no. Doncs aquí és el mateix. La gent vivia a l'entrada i aquí era suficientment a prop, però suficientment lluny perquè no sentissis males olors i podies enterrar els nens. I més enllà no, perquè hi ha el riu. I si el deixéssim més enllà, el riu se'ns emportaria el nen. Allà baix on érem... Era el riu, per això hi havia la passarel·la. I es veu molta humitat. De fet, si haguéssim entrat fins al fons de tot, que és molt estret, és que ara passarem un recorregut molt estret, que us heu d'imaginar que aquí estem tots dos, amb la Marta, però darrere hi ha un equip que ja veuràs tu per passar la càmera. Però deia, allà
hi ha aigua, es veu aigua. sí. Quan plou molt, tot això es deu inundar. Sí, la cova és un riu d'aigua. O sigui, ens hem d'entendre que la cova és un riu d'aigua. És un riu d'aigua viu, funcionant. Si haguessis vingut fa un mes, en aquesta part jo vaig entrar amb aigua fins la cintura. Fins aquí, sí? Sí. I aquesta part, que ara és jaciment, és el riu fòssil. Abans el riu circulava per aquí, però en un moment donat va trobar un altre camí, que és on ens hem trobat tu i jo. Sí. I ara el riu va per allà. I de tant en tant, com tots els rius mediterranis, i això els del Maresme ho sabeu molt bé, les rieres s'inunden. I llavors de tant en tant aquí també s'inunda. I quan s'inunda, i allà on érem no pot absorbir l'aigua, torna a sortir per aquí. I aquesta és una peça clau per entendre que això és un jaciment arqueològic i paleontològic. Doncs anem aquí. És un Carmel també pels arqueòlegs. És un Carmel pels arqueòlegs. Perquè se'n van a altres jaciments i costa molt trobar coses. Sí. Parlo en general. Però venen aquí i realment s'han trobat moltes peces, però és que queda una barbaritat també per trobar. Sí. Penseu que des dels nostres peus, que ara no els veieu, però des dels nostres peus queden encara uns 10 metres, 9-10 metres per excavar. I s'ha excavat l'alçada que té la cova, uns 2-3 metres. És a dir, aquí dalt no hi ha més. No. I a sota sí. A sota sí. Per tant, imagineu-vos la quantitat de material que queda per excavar. Com tu molt bé deies, és un tresor pels arqueòlegs. Aquí tenim l'equip de l'IPES, de l'Eudald Carbonell, que quan ells excaven a Tapuerca, i quan acaben l'excavació de Tapuerca, doncs una colleta, no tants com allà, es venen aquí a excavar durant el mes d'agost. Clar, molts d'aquests nois que són acabats de llicenciar o que estan fent doctorats han estat a Tapuerca durant un mes i els ha tocat un lloc que no han trobat cap peça. I arriben aquí i amunt de matí troben moltes peces. Pensa que cada campanya d'excavació estem traient unes 7.000 peces. Per tant, clar, és molta peça. Marta, cada quan? Per 3 setmanes d'excavació 3 setmanes? traiem unes 7.000 peces. Imagineu-vos, i estem dient que només hem excavat 2 o 3 metres. Imagina't 9 metres que queden per excavar. O sigui, si ara s'han tret d'aquí unes 200.000 peces, doncs multiplica. Vull dir, aquí probablement pot sortir més d'1 milió de peces de material d'excavació. Si de tant en tant ens veieu que no estem il·luminats, ara sí ho veieu que estem més il·luminats. És que estem al cementiri. Doncs perquè hi ha la càmera, hi ha la persona que està portant el foco, i ara ens comencem a moure per parets molt estretes. Marta, això d'aquí per què? Això és perquè és un aixovar. Aquesta zona que tenim aquí és la zona on hem trobat enterraments, que és molt interessant que en parlem. Llavors, els enterraments dels homes del Neolític, 8.500 anys, d'aquí mateix, ens donen molta informació. Per una banda, ens expliquen com vivien, perquè els enterraven amb l'aixovar. Què vol dir això? Imagineu-vos que ara, quan enterrem la iaia, l'enterrem amb el rosari, els seus objectes més personals. Doncs en aquella època feien exactament el mateix. De fet, els egipcis, per exemple, feien una piràmide plena de tresors. També és un aixovar. Doncs aquí eren aixovars més petitonets. Cuidado el cap. No. Cuidado del cap. Estic al límit i ho sé, però me'n vaig ensortint, de moment. L'aixovar, i aquí hi ha una recreació, que no sé des d'on arriba, des d'aquí dalt de tot, amb dibuixos, però aquella època... No, és que l'interessant és que vingués a veure la cova, però després has d'anar al museu a veure el que hem trobat. Llavors aquí tenim dues recreacions, 2 llums, que ens mostren 2 dels nens que vam trobar. Com et deia, són molt importants aquests cossos perquè a través de l'aixovar sabem com vivien, però a més perquè la cova conserva molt bé. Clar, això seria el cap. Traiem una mica la il·luminació, sisplau, i veurem més el dibuix i us en fareu més a la idea. Això seria el cap, i el cos, aquí amb les manetes. Exacte. Gràcies. Si t'has fixat bé, aquest té una posició molt rara. En canvi, aquest està en posició fatal, vull dir que està bé. Aquest està molt raro perquè la teoria diu que, com que aquí no els tapaven, perquè això ja està sota terra, només els depositaven. I al cap de pocs dies d'haver-lo depositat, hi va haver-hi una riuada, del que parlàvem abans, i feia pocs dies, perquè encara tenia la pell i els músculs. I va moure aquest cos com si fos un còdol. I el va deixar en aquesta posició tan rara. Quan amb el temps la pell i els músculs hi van marxar, ens va quedar a l'esquelet, que els pot veure al museu, amb aquesta posició que sembla, si t'hi vols posar, no t'hi podries arribar a posar. Vull dir que aquest és un cos que ha mogut un esquelet. I a més, ens ha servit per saber quines malalties tenien a la prehistòria. És el que et deia, a l'aixovar com vivien, i els cossos es conserven molt bé. De fet, aquest fang conserva molt bé, és ideal pel cutis, és perfecte. Vull dir, si te'n vols emportar una mica, et pots fer un tractament de cutis que estarà fantàstic. És evident que això pot servir. És més, aquí es veu com una pedra més ferma, deixa-m'ho dir així, Pedra? Sí, és una roca calcària. És una roca calcària que ho fa especial aquesta part fanguinosa, diguéssim, però aquí terra,
que és on vull anar a parar, es veu com molt inestable, molt de fang, que és el que tu dius que si comencéssim a treure aquest fang, aniríem baixant. I aniríem traient esquelets i altres restes. Exacte. Per tant, la galeria aquí seria immensa. Aquí No la galeria, sinó el passadís d'alçada, vull dir. Sí, i a més aquí s'anirà eixamplant a mesura... Parem un moment, perquè ara entrem a la part més complicada, perquè ara sí que aquí el passadís, que aquí ho podeu venir a fer vosaltres, visites d'aquestes, després en parlarem, però és la part aquella que si tenim una mica de claustrofòbia, t'atabales. No és el cas nostre, en principi. Hi ha algun company que s'atabali? No. El Liam no, va tirant bé amb la càmera. Digues, Marta, explica'm coses, va. No, que ara estem passant aquesta part tan estreta. Veus que sembla que anem a dins un cervell? Sí. És la part del corall. I fixa't que la paret, deies, està fanguinosa. El fang ens l'ha portat al riu. I fixa't que hi ha molta humitat. La cova tenim 100% humitat tot l'any. Per tant, ara, en aquests moments, aquí no necessitem aire condicionat en tot l'any. I aquests papers aquí amb dades, això és... Això són dades, és perquè han trobat una peça aquí de l'última inundació, i l'hem deixat aquesta dada perquè l'hem d'excavar. Quan vingui aquest estiu l'equip de l'IPES, de l'Ou del Carbonell, amb els arqueòlegs que venen, doncs podran treballar en aquesta part d'aquí. Marta, he entrat a altres coves i aquesta... És diferent. No, és diferent, és guapíssima i és un descobriment perquè no hi havia estat mai. Aquí ens podem alçar una mica. Però es veu com molt inestable, és a dir, que sigui tan fanguinós tot plegat, dius, calla, que això... No, és molt estable. De fet, en aquests moments t'he de dir que si hagués un terratrèmol, nosaltres estem al lloc més segur. A veure, explica'm això, per què? Sí, perquè estem a l'interior de la terra, aquestes roques estan consolidades, les ones ens passarien, potser la casa que hi ha a dalt, per on heu baixat, patiria les conseqüències, però nosaltres només notaríem un petit temblor. O sigui, en aquests moments estem en el lloc més segur. Tranquil·litzant. Sí. Tu deies això, és una cova... Fixa't que no hem vist estalactites ni estalagmites. No. És una cova molt diferent, saps? O sigui, jo sempre m'agrada dir que és una cova rústica, i no hi ha estalactites ni estalagmites. Per què? Perquè això és un riu d'aigua subterrània. Per tant, si hi ha una estalactita, que és aquestes estructures que creixen des del sostre, i es vol formar, quan ve una riuada se l'emporta. I les estalagmites, amb el fang que tenim, que ha portat el propi riu, és impossible. Anem allà? Podeu anar allà, companys? Perquè això també són... Són reproduccions. Reproduccions, clar. Són reproduccions. Perquè el visitant, quan entri, pugueu fer l'explicació que vulgueu, no? Sí, aquí tenim, com us hem dit, aquí sobretot estem a la zona del cementiri neolític, i hem trobat gerres com aquestes, i hem trobat peces de sílex, això és un nucli de sílex, hem trobat molins per fer la farina, llànties, això és una banya d'un bou, per exemple, i llavors podem fer... Això de quina època seria? Neolític, 1.500 anys. Estic parlant de quan l'home ens fem pagès. Sí, si l'home deixem... Hem evolucionat bastant, Sí, ja som nosaltres, ja som nosaltres. I llavors aquí tenim una mica de simulació d'aquestes gerres, perdó per l'expressió, però són carmanyoles prehistòriques. Clar. D'acord? O sigui, on ara en diríem tupperwares, no? Són carmanyoles prehistòriques. De fet, a Terrassa en diuen taifes, de les carmanyoles. Això ho hem fet amb Màrius Serra, les paraules en ruta. També és territori rapenat, que no n'he vist cap per ara. Però en teniu molts, En tenim uns quants perquè tenim ratpenats mascles. Ara ens podem aixecar una miqueta més. Ah, sí? Sí, els ratpenats són uns animals, sobretot els mascles, molt intel·ligents. O sigui, ells van tot l'any de festa de Rodríguez, perquè ens entenguem entre tu i jo. I només en l'època de cria, o sigui, aquesta època, busquen a les ratpenats femelles. I llavors, les conviden a sopar, ja saps tot el que segueix, no? Festival. I quan ja s'ho han passat bé, diuen, aquí et quedes i fins l'any que ve no torno. I les femelles es queden amb els ratpenats cries. Liam, no marxis tant. És que volia parlar amb la Marta de justament aquest racó d'aquí. Aquí representa que seria un possible passadís que hi esteu treballant? Sí. Aquí aquests passadissos laterals que hem anat trobant són passadissos que van buscar els que van descobrir la cova als anys 50. Els que van descobrir la cova l'any 50 van entrar per la sortida natural del riu, allà on ens hem trobat tu i jo. D'acord? I allà van trobar una gerra molt grossa i van dir, ostres, aquesta gerra van agafar, la van trencar i la van treure. I els van dir que era una gerra neolítica i a partir d'aquí és quan
entraven fent espelio, arribaven allà i anaven foradant fins a trobar l'entrada. Aquests forats laterals són... Clar, quan estàs aquí a les fosques, tu no saps on vas. Llavors, ells van provant i quan el pas es feia tan estret que no hi passava la gerra, aleshores tiraven enrere. Aquest lloc és un lloc una altra mica curiós. Aquest? Sí, és una mica curiós. Per què? Sí, perquè mira, tu saps que a vegades la gent ens agrada fer coses rares. Sí. Per exemple, t'has de casar. Un lloc per casar-se, hi ha gent que li agrada casar-se al camp del Barça. Doncs hi ha gent que li agrada casar-se en una cova. I m'estàs dient que I aquí fem els casaments. Sí, aquí darrere posem casaments civils, i posem l'alcalde, el regidor, el jutge de pau. Aquí, tu i jo seríem els nuvis ara, i els càmeres que ningú veu serien els convidats. Bueno, és un altre ús que probablement a la prehistòria ja el feien servir i que ara hem recuperat. La Cova del Toll és una que ja és visitable, però en tenim una aquí al costat que encara no ho és i està a les portes de ser-ho. I també és molt important. Importantíssima, la Cova de les Toixoneres. Importantíssima per què? Perquè hem trobat un nen o nena, això està per determinar encara, de fet, una dent i uns fragments de crani, d'un nen o nena de Neandertal. Estem parlant de 100.000 anys a 32.000 anys d'antiguitat. S'estima uns 50.000 anys. Sí. Costa situar-te, clar. Costa una mica, perquè, esclar, tu pensa, nosaltres anant molt bé viurem 100 anys. Doncs estic parlant de fa 50.000, 100.000 anys. Són molts zeros a darrere. Llavors s'ha trobat aquest estiu pel mateix equip de l'IPES i, clar, en aquests moments és una de les úniques 4 coves a Catalunya que hi ha Neandertal. I, per tant, diguem, hem fet un salt, diguem, hem trobat el Messi de l'arqueologia. Messi de l'arqueologia. Funcions a cop de titular, m'agrada. Però sí que podem dir això, que d'aquí un any oberta. Sí, ara estem amb tràmits, amb l'equip d'excavació i amb les administracions amb competències, i si tot va bé l'any que ve que es munta un congrés, els de l'IPES munten un congrés d'arqueologia, l'Obermeier, la sortida de camp es farà aquí i s'inaugurarà ja per visitar. Ara hi tornem. Tornem als arqueòlegs. Aquí el muntatge d'arqueologia. Sí. Què marquem? Jaciments, aquí? Estrats, marquem estrats. Mira, aquí el que fem, els arqueòlegs per treballar, el que fem bàsicament és fer una fotografia d'un moment de temps. Per això fem aquests fils que pengen del sostre i que ens marquen una cosa que estudiàvem quan érem petits, les ordenades i les coordenades, les X i les Is. I en vertical, la Z, que és l'antiguitat. Per què ho fem, això? Perquè quan trobes una peça, tan important és la peça com està la peça. Mira, et ficaré un exemple. Si tu, per exemple, trobes uns ossos de conill i al costat trobes un crani d'os, dius, ostres, aquest conill se l'ha menjat l'os. Sí, no? Però ara et fico un altre supòsit que me l'endevinaràs tu. Si trobem uns ossos de conill i al costat trobo un plat de ceràmica com els que hem vist enrere, qui s'ha menjat el conill? Servidor. Exacte. Per tant, és important situar-ho, perquè exactament el que se l'hagis menjat tu i no se l'hagi menjat l'os m'ho està dient la ubicació de com he trobat els materials. Marta, de seguida parlem d'aquest tresor que teniu al Moianès, aquest parc, tenim aquesta cova que ja és una joia, però que ja promet l'obertura de l'altra d'aquí un any aquí al costat. Per tant, venir a aquesta zona ja és espectacular, però encara ho serà més. Però aquesta cova que acabem de visitar, els companys de Nit i Dia van venir... És que recordo que va sortir fa 2 setmanes per la tele. Sí, exactament. Què tal el rodatge i tota la moguda aquí? Home, és tot un... Bueno, ja... Vosaltres que esteu aquí ja ho sabeu que tot això és tota l'envergadura que porteu, no? Va ser molt espectacular, van estar 2 dies rodant aquí, a més perquè teníem, doncs, en aquest episodi es perdien uns nens, venien els Mossos d'Esquadra, va haver de baixar el cotxe dels Mossos, va ser tot un rodatge bastant espectacular. Llavors, quan ho veus, a més et fa molta gràcia de dir, mira, això és casa nostra, no? I et trobes gent i dius, escolta, eren les coves del Toll? Perquè per temes de promoció no es pot dir fins que no ha sortit a l'episodi, no? I llavors això ens va molt bé i, de fet, tots els rodatges que s'han fet aquí li dona un plus afegit a les coves. Va, deixem Nit i Dia i sortim de la cova? Sortim de la cova. Tanquem les portes, perquè hi ha una cosa també interessant que m'agradaria que veiéssiu. Quina va? Primer, aquesta? Tu primer, Espartac. Queda la porta tancada, però allà dalt una obertura. Els ratpenats. Els inquilins actuals de les coves del Toll. Està bé, aquest respecte al ratpenat. Clar que sí. Deixant la cova aquí darrere, m'explicaves alguna cosa abans de començar sobre el primer turista del país? Sí, el primer turista de Catalunya va venir a les coves del Toll.
No va anar a Lloret de Mar, ni a Barcelona, ni a Salou, va venir a les Coves del Toll. De quan estem parlant? Estem parlant de fa 4.500 anys, en una època que es coneix com l'edat de bronze. Diem el primer turista, probablement era un aventurer que vivia al centre d'Europa, no sabem si a Alemanya, Polònia, en aquell moment no existien els països, i un bon dia va fer les seves maletes i se'n va venir cap aquí, amb tan mala fortuna que va anar a parar a dins la Cova del Toll i s'hi va morir. Sort, desfortuna per ell, sort per nosaltres, perquè ens va quedar aquest registre i, a més, com tot bon turista, quan te'n vas de viatge, et portes la maleta i te'n portes les coses més importants. I això literalment es va trobar. Exacte, literalment tenim una agulla i un punyal de bronze únics a la península Ibèrica perquè estan fabricats al seu país, els portava ell a la maleta. Veniu a la Cova del Toll, veniu a Moià, veniu al Moianès. Sabeu per què ho dic, això? Perquè un té la sensació, quan visita espais d'aquests, sorprenents, importants, únics al món, com ens deia la Marta, que de vegades això ens ho perdem, que no sabem el que tenim a casa. En aquest cas, m'he trobat en molts casos que els convidats que tinc al costat em diuen sí, això és veritat. Us passa aquí també? Sí. Clar, nosaltres estem a la Catalunya central, en un lloc paradisíac, com tu molt bé has dit, però també amb unes vies de comunicació més difícils d'accedir. Però bé, també és cert que la Cova del Toll ofereix una oportunitat única per a tots els públics, perquè som l'única cova a Catalunya accessible per gent amb mobilitat reduïda, que va amb cadira de rodes o amb algun altre tipus d'objecte. I també ens trobem en aquest sentit que és un espai molt utilitzat per gent amb problemes d'invidència, perquè la cova és molt sensorial, és molt tàctil, o per persones amb discapacitat psíquica, que a la cova els ofereix unes sensacions i sortint d'un discurs potser més patrimonial, que seria un museu. I a més tenim un itinerari botànic. Sí, perquè a part de que la cova siga única i que a més de la Cova del Toll tinguem les altres coves, Toixoneres, la Bauma, la Surgència, la Cova Morta, a més, el lloc que estem, el bosc també és molt singular. Estem en un bosc de roure martinenc amb boix, que per la proximitat del torrent que tenim aquí al costat, que és el torrent del Mal, s'enriqueix amb tota la fauna, amb tota la vegetació de ribera. Per tant, se'ns barregen dos ecosistemes molt singulars. I això ens fa molt únics. I tot això et permet que quan tu vens aquí a visitar la cova puguis gaudir d'un itinerari botànic amb alguns cartells que anem trobant, que te'ls va cartells com aquest. Exacte, el boix, parlant del boix, doncs tenim al costat el boix, tens l'itinerari, tens la planta, el senyal, i al costat tens la planta que te l'explica. I seguint aquest itinerari botànic i descobrint totes aquestes plantes, vas passant per totes aquestes altres coves que hem dit, que les pots veure des de fora, les Toixoneres, Surgència, Cova Morta, i també tenim una reproducció d'un poblat prehistòric amb 4 cabanes a mida reals. Cabanes de tipologia diferent, perquè nosaltres, els prehistòrics, ens vivien dins la cova, no ens vivien en cabanes. Per tant, quan les vam reconstruir vam dir, escolta, no té sentit si aquí no en teníem. I vam agafar tipologies de diferents llocs del món per fer-les. A partir de demà, i com a directora d'aquest parc, passa una cosa, home, important. Important. De demà fins divendres, si no m'equivoco, 1.200 nens? 1.200 nens de 25 escoles d'arreu de Catalunya, un centenar de professors ens acompanyaran, i el que farem per ells és muntar un poblat prehistòric amb una desena d'activitats perquè tots aquests nois i noies facin una immersió directa. O sigui, ho provin a viure un prehistòric en primera persona. A part d'aquestes activitats que ens hi anem acostant i les veurem, farem un petit mos, no et pensis que les veurem totes. A més, podran visitar la cova i es podran quedar a dinar aquí baix i fer aquest itinerari i tot aquest espai que hem comentat. Deixa'm fer un parèntesi. Aquí les unitats mòbils sortim a l'exterior, per tant, és aquí on teníem tot aquest espai perquè vosaltres poguéssiu gaudir de la cova del Toll. I ara farem un tastet al com vivíem. Exacte. Ara farem un tastet. Evidentment, penseu que ara tenim una petita demostració. Demà, si vinguéssiu, hi haurien 400 nens. Però una mica sí que us fareu una idea del que permet didàcticament tot aquest espai, que és viure en primera persona com es vivia a la prehistòria. I aquests nanos són de l'Escola Pia de Moià, els que veurem ara, que estan repartits per aquí pels tallers que veurem? Sí, tots aquests nois i noies són de 6è de l'Escola Pia de Moià, que els ha fet molta il·lusió venir. A més, l'Escola Pia de Moià és la més antiga de Catalunya. Sí, la primera Escola Pia es va fundar a Moià fa 334 anys. Exacte. I per tant hem de dir que aquest divendres es celebra les jornades esportives de l'Escola Pia i tots els nens de 6è de totes les escoles Pia de Catalunya es trobaran a Moià. Estem parlant d'una altra activitat que reunirà 1.140 nens. Déu-n'hi-do la setmaneta a Moià. Tenim una bona setmana, sí, tenim una bona setmana. Ignasi, com anem? Molt bé.
Estàs ben instal·lat aquí, eh? Sí, amb Sembla una que mica estiguis a casa teva. de tretzo prehistòric. Soc a casa meva. És a casa seva. Escolta, què em vols explicar amb tota aquesta parada que m'has muntat aquí? Bé, aquí tenim una mica de selecció d'alguns cranis humans, d'aquesta evolució humana que ens ha portat fins al que som nosaltres avui en dia, i una mica d'estris, eines i recursos que podien trobar en aquells moments. Per tant, jo seria... Aquest d'aquí. Aquest Aquests som tots nosaltres. Anem enrere. Sí. No ben enrere, sinó al costat, perquè aquí en tenim un, que també va viure aquí a les coves, que és el Neandertal, que no seria ben bé un avantpassat, sinó que és més aviat un germà o un cosí nostre. Aquest seria és una branca paral·lela, semblant a la nostra. La dent. I això me n'has de parlar tu, Ignasi. Sí, això te li has de perquè parlar. tenim unes imatges. Què passa amb aquesta dent que la Marta abans ja m'ho apuntava? Va ser un moment gairebé de llagrimeta per plorar? D'eufòria, un moment d'eufòria. Un moment d'una troballa inesperada, sobtada, i que en aquells moments doncs, va ser totalment... Què representava trobar aquesta dent? A veure. Doncs primer és una gran recompensa per molts anys de feina, tant de les excavacions antigues com de les noves que van començar el 2013 i que d'alguna manera doncs, corroboraven la importància també d'aquest jaciment prehistòric. Marta? L'Ignasi va ser-hi, I era en el moment que va sortir la dent, Estava allà mateix, al quadrant del costat. Hi era. Bé, digues, que t'he tallat aquí amb aquesta troballa tan important, evidentment, i volia que veiessin també les imatges. Teníem aquests dos que havien viscut aquí a les coves, que havíem coincidit durant uns quants milers d'anys aquí a Europa. Ara ens allunyem molt, I llavors ens n'anem força enrere, aquest d'aquí, l'Homo ergaster, que és un dels nostres avantpassats, un dels que va descobrir el foc, i ja feia unes eines prou sofisticades, com aquest bifàs que podem veure aquí, en aquest lloc. I si ens n'anem enrere trobarem el que és el primer humà, l'Homo habilis, el primer del nostre gènere i el primer que va començar a fabricar eines. Tot i això, no era el primer que caminava dret. Parlant d'eines, aquí en tens, i em sembla que tens fins i tot un lloc per fer una demostració. Sí, podríem treure algun ascle de sílex. A mi m'agrada anar-ho preguntant. Per tant, ara anem enrere fins quan? Fins, ben bé, podríem anar-hi a uns 2 milions d'anys. Sí. Però, depèn de les tècniques, ens acostaríem ja molt més cap aquí. Cada espècie humana ha tingut les seves tècniques, les seves tradicions per extreure aquestes eines. A veure, explica'm, què vas... Sí, aquí tenim un bloc de sílex, un nucli que en diem. Primer l'hauríem de preparar amb una pedra sorrenca, on enfortirem una mica aquestes vores, i simplement el que farem ara és donar-li un cop amb una pedra més dura per trencar-la i que ens hi surti un bloc per veure com talla. Ara t'ha de sortir bé. Sí, això mai se sap. Que ho faràs? Que ho tenies previst fer aquest cop? Sí, podríem fer-ho, això. Endavant. Li sortirà molt bé, Doncs buscarem quin és el millor costat. Talla més que una navalla, Sí. Clar, ja O m'ho sigui, imagino. tothom ens entendrem, amb una escala de l'1 al 10, una navalla tallaria amb un 5, amb un aprovat, el sílex talla amb un 7, amb un notable. Per tant, talla molt més que una navalla. Per tant, la part que tallaria més que una navalla són aquests petits Tots aquests petits fragments, que li queden per aquí al damunt. podríem agafar qualsevol animal i l'escorxaríem molt millor que qualsevol gabinet que fa servir qualsevol carnisser. Podem aprofitar amb un tros de cuir. Per exemple, això perfectament. Podria tallar un fragment tan petit com aquest. Sí. Podríem agafar-ne un de més gros, també. I veureu Mira, que això... t'imagines que ara no es tallés? Sí que es Sí, talla, sí que es talla, sí. És petitó. Complicada l'Ignasi, per favor. Sí. Fantàstic. Però amb un tros molt bé, més gros seria molt més senzill. Aquest munt de nanos que vindran aquesta setmana és això el que veuran. Sí, aquest munt de nanos que veuran, que vindran aquesta setmana, els hi explicarà, a més, més que probablement l'Ignasi, tota l'evolució humana molt més extensa del que t'ha explicat a tu, Sí. Perquè, clar, no dona per més. Per exemple, el Neandertal, a més, és el primer que té creences, és el primer que enterra els seus morts. O per culpa de l'Australopithecus tenim mal d'esquena. Llavors els explicarem, perquè l'Australopithecus es va aixecar de dos peus i la nostra esquena està preparada com la dels monos per anar a quatre potes. Llavors, al ficar-nos de peu, doncs tenim mal d'esquena. Per tant, quan tinguis mal d'esquena, pensa en l'Australopithecus. Està bé. Llavors els explicarà molt més àmpliament. Clar, deuen quedar al·lucinats, no?, amb aquestes explicacions. Sí, perquè, a més, no és només que t'ho expliquin en una classe, sinó que t'ho expliquen, ho veus i ho toques. I llavors és molt diferent. Un munt de boques obertes, no? Exacte. Escoltant les explicacions. Ignasi, ens veiem després, que també l'explicaràs un altre taller. Ves fent, el que necessitis, Mira, anem cap al taller del foc. Ara sí que comencem a veure nois i noies. Bona tarda, tots. I hi ha la Cristina. Cristina, com anem? Doncs mira, aquí, fent foc. M'han dit que paties molt perquè deies sí, jo vull fer foc, deixeu-me estar. A veure si no ens sortirà, esperem que Això sí. pot passar, perquè la tècnica és molt complicada. Sí, hi ha diferents tècniques i no sempre s'ha fet foc de la mateixa manera. Llavors el que
estem fent aquí, intentarem amb un sistema de fustes, hi ha dos tipus per fer el foc, és o amb fustes o amb minerals, amb pedres. Llavors el que intentarem aquí tots plegats, aquesta mini tribu, és intentar fer fum. Comenceu a fer. Sí? Sí, Aquest sistema... i així m'ho vas explicant, també. Oita, primer farem servir el sistema de la ballarina, val? Farem... Ja tinc a tots els companys que ho saben fer, val? No és gens fàcil. Llavors, vinga, nois. Ballarina, base. Sí. Val? Llavors, escollim... Bueno, així funciona. Estan avançant, Vale? I en aquest moviment el que intentarem no és fer foc, sinó almenys el fum, que surti perquè fum. és complicat i el primer dia no surt el fum així com així. Val? Clar, el foc no surt de la fusta, sinó que necessitem una cosa que cremi. A la prehistòria que fan servir? Fan servir bolets de soca, Bolets, sí. fan servir doncs, fibres vegetals seques. Recordem que el foc i l'aigua no són amics. Val? I en el cas de les fustes seria el bolet, les fibres vegetals, i en el cas de les pedres, que és diferent, val? Que si voleu ara podem intentar-ho. Tu mateixa? Sí. Val. El que passa que l'origen del foc, el primer dia que es va fer foc, Sí? vols dir que no va ser un llamp? Segur. Allò els va il·luminar. Segur. El devien aprofitar, espantar-se. Primer de tot, espantar-se, segur. Però es van il·luminar que allò s'havia de fer d'alguna manera o altra i a partir d'aquí Molt començar a segurament. treballar, no ho sé. Tenim una cosa que, clar, a la prehistòria no tenim escriptura. Ja ens agradaria als arqueòlegs i al món científic i a tothom que ho haguessin deixat escrit, però no va estar així. Llavors, fem teories sobre les restes que ens hem trobat en jaciments. Llavors, el primer que faria foc, suposadament, i de forma natural, és, no sé si el meu company, suposo que l'Erectus, val? Llavors, l'Erectus segurament doncs, és a nivell natural. Potser un llamp, crema un arbre, s'apropa tota la tribu allò que crema, i d'aquella cosa doncs, entenen que allò escalfa i que ho volen, però no ho sap fer. Seran els dos següents que els tenim aquí, que vindran després, que estem ja a finals del Paleolític, el Neandertal, el Sapiens, nosaltres, però en prehistòric. Qui sí que ho sabrà fer i ho farà quan vol, que això doncs, és molt positiu, perquè et dona moltes coses al foc. Home, i tant, i tant. I et permet tenir l'estómac més bé, perquè menjar cru o menjar cuit hi ha molta diferència. Vull dir que a nivell gastronòmic vam guanyar molt amb la descoberta del foc. A veure, Cristina, què tens a les mans? Què comences a treballar? Farem servir... Tu vas fent, mentre m'ho vagis explicant. Mira, t'ensenyo. És un sílex, que és la pedra de la prehistòria. Sílex amb sílex podíem buscar una espurna, que de fet és el que es busca, una espurna, per després cremar el bolet, les fibres vegetals que tinguis. El que jo faré... M'avançaré una micatona amb la prehistòria. Aquí hi ha fum, aquí estem encenent, eh? Sí, no, ja ho han aconseguit. Ara, si ens hi fixem, ara mateix no, però dono fe que n'hem d'hi sortir. De fricció. Vull dir, el mateix que quan tenim fred, freguem les mans, doncs amb fustes. En aquest cas, cop. Jo no faré servir dos sílex, ni la pirita, que és un altre mineral que es fa servir per fer foc a la prehistòria, sinó que faré servir un metall, el ferro. Llavors ja ens hem situat una micatona més a la prehistòria. Hem avançat. Després del turista. El primer turista català. Època del bronze. A veure si aquest aire faig així. Això ho deia... Ha sortit alguna xispa, sí? Sí, les espurnetes que haurien de caure en aquesta fibra vegetal. Avui l'airet... Em poso aquí, no és que no es vulgui. Clar, és complicat perquè això, pensa que ara agafem un encenedor i ja està. Però si abans cada vegada que havies d'encendre foc havies de fer tot això, potser seria un sistema per deixar de fumar, per exemple. És el millor sistema per deixar de fumar, perquè cada vegada que volguessis fer una... Dius, no val la pena, ja m'he cansat, ho abandono. O també t'estalviaries d'anar al gimnàs, perquè quan veus aquests nanos, que en tenim alguns que van fent foc, van fent fum, perdó, doncs es fa per fricció i, evidentment, clar, es tracta d'agafar una temperatura amb suficient fricció perquè surti fum. Ara està. Ara se li ha encès la fibra... algunes d'aquestes espurnes... Ha encès la fibra vegetal... Ara és important que no digui res i no pari de bufar. Exacte. Ara el que ha fet ell és... Això que té ell és un niu. Que s'entendiu un niu. Perquè amb la fibra vegetal molt seca que tenia ha aconseguit fer una espurna i que se li encengués i després l'ha posada dins aquest niu, també de fibres vegetals, i ara es tracta de donar-li la suficient calor perquè es vagi encenent i de seguida que ja ho veieu que va sortint fum i de seguida li sortirà foc i ja tenim el foc a la prehistòria. Estem aquí.
I ara no ens hem de cremar, No ens hem de cremar, Ara tenim el fornet Imagina't aquí, ara que se'ns crema la barraca, no? Això ho teníem controlat. No. Cristina, felicitats. L'objectiu d'aquesta tarda era fer foc. Hem aconseguit fer foc. Que vagi molt bé. Avancem, i l'Ignasi, que el tenia al principi, on te tinc l'Ignasi? He de venir cap aquí ara? No, vaig aquí. Ignasi, com estàs? Molt bé. A veure... Vinc aquí, tens nois, tot nois? Sí? Sí. Sí, un grup de caçadors novells. Són caçadors, Novells, Molt però bé. són caçadors. I amb aquí què els explicarem? Doncs aquí les tècniques de caça. Les més antigues eren amb llances com aquesta, que servien com a pica per caçar els animals, però això també suposava moltes baixes per a aquests humans que desenvolupaven l'activitat. De manera que aquesta intel·ligència que ens havia anat desenvolupant amb la nostra espècie va inventar millors mètodes, com era el propulsor que ens permetia tirar unes atzagalles, unes llances lleugeres, molt més lluny i deixar-nos una mica a recer d'aquests animals que eren prou perillosos. I per últim l'arc, que és potser el més conegut i que té potser uns 15.000 anys d'antiguitat. 15.000 anys? Uns 15.000 anys, aproximadament. I no faràs cap demostració? Bé, en podríem fer alguna. I ells no faran res, Ah, sí, esteu preparats. estan preparats. Estan a punt. Val. Tenim un os, perquè a les coves del Toll, si una cosa hi havia eren ossos. Hem trobat més de 200 ossos i un cèrvol. Més de 200, sí? Més de 200 a l'interior de la cova d'ossos, sí. I per tant, l'Ignasi de moment fa punteria en aquest os. Ignasi, no has fet mal a l'os per sort, no s'ha clavat, L'objectiu és clavar-la? Bé, si podem, sí. Ens facilitarà el dinar o el sopar, però no sempre és Clar, possible, això era el més important. Exacte. Podeu anar provant, Si voleu anar-vos-hi posant. Què més em pots explicar mentre ells van fer la pràctica? Posa't aquí, Ignasi, sisplau. Un altre instrument prou interessant que tenim és el bronzidor, que és un complement de la caça. Bronzidor? Bronzidor, pel soroll que fa. Fa un bronzit, talla l'aire. Posa't aquí davant i em fas la demostració. Perfecte. Ens servia o per espantar els ramats, per comunicar-se entre els grups humans, o per fer música. Talla l'aire i el tallar l'aire fa aquest soroll, per això l'hem anomenat bronzidor, perquè no ens ho van deixar escrit, com es deia. Però aquest instrument encara l'utilitzen els aborígens australians actualment. Vosaltres des de casa no el sentíeu gaire, però des d'aquí realment se sentia. I dius que servia també per fer música, Exacte, podria ser un dels primers instruments musicals. Dels primers instruments. I a més és un exemple d'art moble que està fet amb pigments naturals, com s'utilitzava a la prehistòria. Aquí tenim un exemple d'art moble i ens queda, em sembla, per veure un exemple de pintura rupestre. I anem. Gràcies, Ignasi, que vagi molt bé. Podeu continuar la pràctica, Gràcies, fins ara. Anem cap a aquella zona que ens hi espera la Laia, aquí s'està treballant. Vaja, pintures rupestres que estan posant en pràctica els més petits. Com estàs? Hola, molt bé. Hola, Laia. M'ho expliques? Situa'm amb quines tècniques treballeu, què és el que els hi has estat explicant? Mira, doncs aquí estem fent art rupestre. Sí, ens imaginem que això és una part amagada d'una cova. I estem pintant amb els diferents pigments que utilitzaven els prehistòrics, que bé, ja veieu que són colors bàsicament extrets de la terra. Tenim aquest ocre que el traurien sobretot de minerals, de la limonita, per exemple. Després tindríem l'òxid de ferro, que és aquest més de color gila. I després tenim l'òxid de manganès, que seria aquest, el més negre, que també podríem fer servir carbó, una cosa així. Llavors ells el que feien era triturar aquests minerals i els podien fer servir com a aglutinant aigua o també grassa animal. I què se'ls explica? Què és el que han de pintar i amb quina intenció? Què és el que expressen aquestes pintures? Bé, la idea una mica és, hem vist que anaven a caçar i després d'anar a caçar has caçat un animal, estàs molt content i una manera és deixar-ho per escrit. De fet, eren periodistes prehistòrics. Això de sortir a la tele, no? Exacte, això de sortir a la tele. Doncs la tele és el grafiti prehistòric que ens han deixat a les parets i que, per tant, ara ens ha quedat testimoni com caçava aquella gent, per exemple, o si tenim unes dones ja més modernes que anaven perquè les senyores, les dones recol·lectaven i els homes anaven més a caçar, que havien anat a recol·lectar mel i quan arribaven estaven molt contentes i després de fer uns bons pastissos anaven a les parets i ho deixaven testificat. O sigui, ens està explicant, és un diari de la prehistòria, és un telenotícies que ens transporta a la prehistòria.
Aquí tens el telenotícies de la Lídia Heredia, no? Exacte, els matins, el telenotícies migdia, i el d'en Cruanyes, l'Adriana Oltra i en Cruanyes, en Carles Prats, i vinga, i embolica agafar fort. Em deixes el micro, Ferran? Gràcies, Jordi. Molt bé. És que aquí hi ha aquesta noia, que ja la veig, que està molt posada i escoltant-nos molt, perquè des de primera hora de la tarda em deia, em deixaràs dir alguna cosa? I hem pactat que sí, que et diria alguna cosa. Però primer te la diré jo. D'acord. El més important de les pintures rupestres és fer-les a la cova, no la cara, Ja, Però per què t'has pintat tota? perquè, ens hem embrutat una Una mica. festa, un festival. I volies que et posés el micro, allò, per dir-me alguna cosa, perquè què em vols explicar? A veure, què has après? Doncs hem après com feien, les pintures, què dibuixaven, el que passava quan en el dibuix. Va posar nerviós, això de sortir a la tele, Una Una mica. cosa és quan no hi ha les càmeres, però quan els veus tots aquí davant, que et van enfocant, dius, i ara què li explico, aquest, no? Sí. Però bé, almenys ha sortit per la tele. Ja, Estàs contenta? sí, Bastant, no? sí. Em vols dir alguna cosa més? No. Doncs va, continua treballant. Marta, ens queda una cosa per explicar, que és, clar, diem que a partir de demà venen multitud de nois i noies aquí a aprendre, a veure el que avui hem ensenyat a tots els espectadors, però per aquelles visites familiars, si volen venir fins a Moià a veure la Cova del Toll, què és el que han de fer? Quins horaris teniu? Nosaltres els caps de setmana obrim cada cap de setmana, festius i ponts, de les 10:30 del matí a les 7 de la tarda. Han de venir aquí al pàrquing, a la recepció hi haurà una companya que els informarà de l'hora de visita. Les visites són sempre guiades, sempre, durant aproximadament 3/4 d'hora, i després de la visita guiada fas aquest recorregut exterior que hem parlat abans, i després te'n vas al poble, perquè amb l'entrada de la cova tens accés gratuït al museu. A més, vull dir, el cap de setmana, per exemple, els diumenges al dematí, a Moià les botigues estan obertes, i hi ha mercat a costat del museu. Que val la pena. O sigui, que val la pena, i llavors aprofites i te'n vas a les botigues del poble a comprar. Laia, moltes gràcies. Marta, moltíssimes gràcies. I també aquests nois i noies que ens han acompanyat aquesta tarda. Helena, quan vulguis. Gràcies.